Pols en suspensió, cel enterbolit. Així teníem el cel avui matí a Es Castell, a Menorca, amb una situació marítima bastant tranquil·la. Les zones a punts de l'est de Menorca arriben a un metre d'altura. Com veus, encara amb vent, que bufa de llevets. Un cop màxim en aquest sector de fins a 40 km per hora. La temperatura no ha pujat gaire. Ara hi ha 15 graus, per exemple, a Es Castell, quan la mínima només baixava fins als 14 graus. I des Castella, que a la Sant Vicenç, a Mallorca, un temps, com veus, que està marcat també per la tranquil·litat a la mà i per aquest cel blanquinós, mig enterbolit, amb mala visibilitat. Un dia més com a la Basca, amb una temperatura que en aquest sector ha estat més elevada que a Menorca. Ha arribat als 18 graus, també amb el vent del sud-oest i amb una humitat que ha arribat al 70%. I a Sant Antoni, també amb aquest cel mig enterbolit i temperatura més elevada, 19 graus ara. La temperatura és més suau que a Mallorca i també a Menorca, amb aquest vent que bufa de llevets. Una situació, com veus, marcada per la tranquil·litat, però també ha fet quatre gotes que s'han estat acompanyades de terra roja. Bon dia. La situació està marcada per aquest cel enterbolit, per temperatura més suau a Formentera i Eivissa, amb aquest valor entre els 18 i 20 graus, i per temperatura una mica més baixa cap a l'àrea de Menorca. A Menorca han tingut una matinada de temperatures elevades. Fem un repàs ara a les mínimes d'aquesta passada nit, que, per exemple, cap al sector de Sant Lluís, des Mercadal o la Ciutadella, no han baixat de tot el vespre dels 14, molt poqueta oscil·lació entre la temperatura de nit i la que tenim ara, entre 1-2 graus, només de dir. També a Mallorca ha estat molt suau. Aquests 10 de Sant Carrió de les més baixes, 11 de Santa Ponça, però a Porto el 12, Pollença 12, Vilafranca 12, i també eren ben suaus a punts d'Eivissa i de Formentera. Per exemple, avui a Sant Francesc de Formentera de 13, o a Santa Eulària han baixat fins a 12 graus. I sempre amb aquest cel tapat, mig enterbolit, és el que ha dominat bona part del matí, amb quatre gotes que han estat acompanyades també d'aquesta terra roja. Veiem les imatges que ens expliquen el temps que han tingut avui, en aquest cas des de Solla. A Solla avui matí hem arribat a una màxima de fins a 22 graus. El Gaida, Nigols baixos, des del camí d'Ell de Lluc veiem aquest cel enterbolit amb mala visibilitat també, per exemple, a Esporles. I a Palma, fixeu-vos, aquesta mala visibilitat dins la badia, la mà una mica moguda. Així tot, per exemple, la boia situada a la Dragonera, les zones no arribaven als 60 centímetres. Port de Maó, tornem a veure aquest cel grisenc, que estones ben ennigulat, que ha deixat escapar aquestes quatre gotes, temperatura ara en aquest sector de 16 graus, i acabem amb aquesta imatge de Banyalbufar, 18 graus, una mínima que baixava fins als 13, i amb aquest cel que començava a treure una mica el color blau. Vam en directe com ho tenim ara mateix, en aquest cas començam el repàs a Menorca, a Ciutadella. El temps encara està mig enterbolit. La temperatura és de 16 graus i bufa el vent de llevets. Qualque cop moderat, tenim avís groc activat per possibilitat de rissalles al port de Ciutadella. A partir de demà se desactiva l'avís. I de Ciutadella amb aquests 16 graus, ara un altre punt, a Formentera, a la Sabina. Veiem com, de moment, també tenim aquest cel mig enterbolit. La temperatura és de 17 graus ara, vent del sud-oest i un 83% d'humitat. I de la Sabina, anem a veure com ho tenim a Mallorca, a Escala Rajada, amb aquest cel també mig tapat, 18 graus de temperatura. El vent ara mateix bufa de ponent amb un 70% d'humitat. Poquetes novetats, cel enterbolit, van arribant aquests nígols que fins i tot deixen aquestes quatre gotes, algunes tempestes també a primeres hores cap a l'est de l'arxipèlag. El Meteosat d'avui matí ens indiquen, ens mostra aquestes nigulades que anaven arribant a l'entorn de la Mediterrània des del sud, des del nord d'Àfrica, arribaven a l'entorn de les illes, deixant aquest cel blanquinós enterbolit i fins i tot aquest parell de tempestes que s'han produït especialment cap a l'est. No han tocat terra en cap cas. La darrera imatge, fixa-vos, ens mostra encara aquest cel mig enterbolit darrere ell. A partir d'avui cada vespre ja tindrem més clarianes a les illes. De moment, un canvi de temps. Donarem l'entrada aquestes properes hores a l'anticicló, a l'entorn de l'arxipèlag. Arribarà a passar un petit front que deixarà només quatre nígols. Després d'ell, l'anticicló serà el protagonista i encara amb vent demà que bufarà de ponent i de llevets, a partir de dijous les altes pressions deixaran el cel pràcticament destapat, però en canvis a partir del cap de setmana. Fixeu-vos com aniran les temperatures. Ara tenim temperatures suaus a 1.500
metres molt per damunt del que tocaria per l'època de l'any, en torn als 5 graus. Aniran davallant una mica després del pas del front fred, però a partir del cap de setmana han de tornar a pujar. En canvi de temps, ens visita una altra borrasca que farà que tinguem algunes precipitacions, però amb pols en suspensió, per tant, tindrem precipitacions a darrera hora, a darrera part de la setmana, que seran de terra roja i, a més, en temperatures bastant suaus. De moment, però, avui ara baixa, encara presència de molts núvols d'aquest cel enterbolit, pràcticament a totes les illes. A darrera hora, més clarianes, vent de llebeig, que bufarà encara en qualque cop moderat a punts de l'est de les illes, àrees de maró en qualque redal de marejol i temperatures sense canvis. Màximes entre els 15 i 19 graus. Demà, un dia ja de més tranquil·litat, amb més ullades de sol, a Menorca, a primeres hores, moltes estones de sol, qualque nivolat, així com vagi avançant el dia, i temperatures màximes més elevades. Arribarem a 20, fins i tot 22 graus. Situació marítima marcada per marejol i redals de maró. Així tot, les zones no passaran d'un metre d'altura. A Mallorca també tindrem un dia de cel en conjunt molt clar, bona part de la jornada. Qualque bany de boira, a primeres hores, s'ha d'anar desfent i després tindrem qualque núvol prim, alt, en conjunt poqueta cosa. Demà domini de sol i de temperatures mínimes molt semblants a les d'avui, màximes més elevades, 22-23 graus de màxima cap a l'interior i també cap al nord de l'illa de Mallorca. A Eivissa i a Formentera, un dia de molta tranquil·litat, de cel pràcticament assolellat i només en qualque nivolat. Serà poca cosa, vent de llebeig que s'ha d'anar reforçant, bufarà moderat en qualque cop fort, situació marítima de maró i temperatures estables, entre 20-21 graus les màximes. Situació marítima se complica una mica, vent de llebeig que s'ha d'anar reforçant les properes hores, de força 3 a 5 àrees de maró, amb ones de poc més d'un metre a tot el sector de les illes. I molta variabilitat durant aquesta setmana, encara que ho direm, de tranquil·litat dijous, de cel poc ennigulat i de temperatura mínima més baixa i de màxima molt semblant a la d'aquests dies. Pel que fa a divendres, augmentaran els núvols, un dia de cel blanquinós i, a més, amb pujada de temperatures, un dia de basca. I el cap de setmana es comença a embrutar la situació, tindrem més núvols, dissabte ja en qualque precipitació i temperatures sense canvis. No esperant baixin gaire el cap de setmana, però sí que tornarem a tenir una situació marcada per la inestabilitat i per les precipitacions. El cap de setmana, de moment, variabilitat i demà moltes estones de sol. Bon dia.